que ell va tenir aquesta intenció de crear com una seu museable de la Generalitat, no? És a dir, que es pogués visitar el Saló Sant Jordi, que ara s'està restaurant, la capella, els baixos, i van demanar peces al MNAC perquè anessin cap al museu. Però fins i tot això també ho va fer no sé si era la presidenta, alguna presidenta del Parlament, cap a... no sé quina era, no la recordo, va fer portar també quadres del MNAC cap al Parlament de Catalunya i crear aquest espai de treball, potser pels consellers, pel president i pels diputats d'acord, amb un concepte artístic que fos el país, no? Que entenguéssim que les institucions també serveixen per fer allò que a Madrid sabem molt bé, que és la diplomàcia cultural. Avui, si us heu fixat, ha sortit en Pedro Sánchez i ha sortit a les escales d'un dels edificis del complex del Palau de la Moncloa. I aquí es veu que aquell edifici al fons, per exemple, té obres de Tàpies, de Miró, de Barceló. És a dir, amb l'art, jo tinc un article al Temps de les Arts que es diu Art de despatx, podem llançar un missatge també. I aquí trobem la diplomàcia cultural. Mira, com ha dit el Damià, està ple d'obres d'art i molta gent s'ha esforçat, com ha dit, per portar-ho. Quines peces destacaries, Damià, tant de la Generalitat com del Parlament? Què hi ha? Pel Parlament, que serà la fàcil, i potser molta gent li sonarà que el Parlament, l'antic arsenal de la ciutadella barcelonina, davant hi trobem el desconsol, que és una declaració d'intencions brutal per un país. Fotre una escultura que es diu el desconsol davant del Parlament. Curiosament, el desconsol, que és una escultura sobre marbre de Llimona, ara n'hi ha una còpia a la Generalitat. Vull dir, el país se'n va a la merda segur perquè estem desconsolats d'una forma extraordinària. Marquem les prioritats nacionals. També és cert que dins de l'edifici del Parlament, curiosament, primer va ser Arsenal, després concebut com a Palau Real, això fa que hi hagi aquells salons tan luxosos, amb marbres, amb bronzes, es va aplicar en aquell espai al Museu d'Art Modern i Museu Arqueològic de Catalunya durant molts anys, és a dir, el mateix Parlament que toca amb el zoo durant molt de temps va ser Museu d'Art i Arqueologia. No van quedar peces d'aquella època, però a dia d'avui, si passegem pel Parlament, veurem obres de Subirachs, veurem obres de Guinovart, de Miró, d'Antoni Tàpies, el 7 de novembre, que és una peça que ara, curiosament, és a Madrid, amb una exposició de l'any Tàpies, però sí que és cert que al llarg del temps, i tot i que el Parlament és molt més modern que la Generalitat, s'han anat buscant peces per omplir aquells espais. I d'aquesta forma que també us deia al principi, demanant préstecs a diferents institucions, a diferents museus, arriba, per exemple, una interessant col·lecció de pintura catalana del segle XIX, que seria Eliseu Maifrén, Ramon Cases, Santiago Rossinyol, qui més podríem dir? Modest Urgell, algun d'aquests artistes que tots n'hem sentit a parlar i que si hem anat al MNAC n'hem vist alguna obra seva. I a la Generalitat, Damià, què hi ha? Entenc que hi ha d'haver-hi més història també. Potser hi ha una mica de petjada, no?, de la gent que hi ha anat passant amb el pas del temps i ha anat guarnint la Generalitat, o no té per què? Hem de tindre clar que la Generalitat, només per diferència temporal, que es funda el 1319, diria, ja és molt més vella que la institució del Parlament. Diria que el Parlament és la substitutòria de les Corts catalanes. Si us ve al cap la façana de la Generalitat, us ve al cap a vosaltres aquelles 4 columnes que hi ha a la porta, el Sant Jordi... Sant Jaume, i l'estem visionant. El tio que s'inventa aquesta façana era un odinoi. Era Pere Blai, tarragoní, de l'Escola del Camp. El tio ja pensa en nosaltres. Si mireu el castell de Torredembarra, alguna de les esglésies de la Selva del Camp, o fins i tot Escaladei, això ens recorda molt. Però recordeu que hi ha 4 columnes, dues i dues a cada costat. Aquelles columnes procedeixen de Troia, però venen via Tàrraco. És a dir, tornem a estar al mig del barullo. Camp de Tarragona, aquelles columnes que no són gòtiques ni renaixentistes, sinó romanes, venen de Tàrraco, perquè els oients se situïn. Si han estat a la rotonda de l'Hotel Imperial Tàrraco, la que hi ha davant del casino, davant del govern militar, aquella rotonda que hi ha 4 columnes que estan esquinçades, que estan tallades, doncs aquelles 4 són germanes de les 4 que hi ha a la façana del Palau de la Generalitat. És a dir, quan entra el president de la Generalitat, entra per Tàrraco, és a dir, per la capital.
que s'ho creguin els de Barcelona. Això pot ser el titular d'aquesta conversa. Però clar, quan entrem ja trobem el pati de carruatges, amb aquesta escultura que comentem del Llimona, i si pugem per la Galeria Gòtica aniríem trobant, curiosament, representacions del patró de la Generalitat, que és Sant Jordi. I a Sant Jordi podríem remarcar-li alguna escultura de rebull, unes creus, l'espai del Saló Sant Jordi, que és el que amaga la façana fet per Pere Blai, on ara últimament s'han trobat pintures renaixentistes i que aquest espai es coneixia com una Salonkirche. Què vol dir això, Damià? Aquesta és la pausa dramàtica, la necessitava per això. Una Salonkirche, jo que no sé alemany, és l'única paraula, Kartoffeln i Birrengrossen i tal, Kirche és església. Salonkirche és una església de saló i era molt popular a l'Alemanya dels segles XIV, XV i fins al XVI, fins i tot en el XVII, però en el XVI és el gran boom, aquestes esglésies que podrien utilitzar-se per altres funcions, que eren esglésies de saló. A Catalunya seria una capella privada. La Generalitat, la capella que té, la té dedicada a Sant Jordi. I en aquest fons d'art de la Generalitat, jo crec que destaquen, per exemple, la Galeria Reial de Filippo de Ariosto, que és un pintor italià que pinta la Galeria Real per Catalunya, per Aragó, per altres llocs del regne de la Corona d'Aragó, però també obra d'artistes contemporanis. N'hi ha una que és d'un artista vallenc, que és el Jaume Mercader, el gran orfebre, jo crec, noucentista català, que fa la medalla, que a dia d'avui es penja al coll al president de la Generalitat quan jura o promet el càrrec, no? A banda d'això, trobaríem obra contemporània? Sí. Obra de Clavé, obra de Guinovart, de Tàpies. Segur que quan pensem en la Generalitat ens ve al cap el Saló Daurat, que és aquella taula rodona on es reuneixen tots els consellers, que la Pilar Rola deia la taula del rei Artur, de l'Artur. Imagineu-vos quins referents tenim. Doncs aquesta taula es troba davant de 4 plafons, de 4 pintures, que són les 4 grans cròniques d'Antoni Tàpies. No confondre amb Pere Tàpies. A mi m'agrada més el segon que el primer. I són les que estan vinculades a la crònica del rei Jaume I, Pere el Cerimoniós, Bernat d'Escort i Muntaner. Aquesta presència de l'art contemporani amb l'art medieval jo crec que ens lliga molt bé amb la Catalunya, amb el missatge que moltes vegades s'ha volgut llançar, que Catalunya neix en aquells moments del romànic i a dia d'avui és quan floreix amb les seves institucions pròpies. A mi em ve al cap, mira quins, parlaves de referents, a mi em ve al cap el Polònia, aquella taula rodona, com sortia, deia Ciutadans de Catalunya, i darrere hi havia un Tàpies. La paròdia d'aquests 4 quadros que són les 4 grans cròniques. Fixeu-vos si una obra d'art ens és tan icònica que fins i tot en un programa d'humor seria fer paròdia del personatge, però també de l'espai. És a dir, això ens explica molt bé els llocs de poder. I ara torno a aquell article que us deia que és la Sales Tàpies, no? Com pot ser que un artista acabi donant nom a sales a l'Ajuntament de Barcelona, a la Palau de la Generalitat de Catalunya, al Palau de la Moncloa, a la Universitat, a la Blanquerna, al Círculo del Liceu. És a dir, com un artista pot fer tan important un espai havent-hi una obra seva. Doncs és això, no? Al final, aquest imaginari que tenim col·lectiu d'espais, de llocs, que potser, ho deies molt bé, l'hem vist en paròdies, al Polònia, però una estona abans l'havíem vist al TN i era aquell espai. A casa nostra, si això aterréssim a casa nostra, jo crec que això ho fa molt bé l'Ajuntament de Reus, que té una col·lecció artística molt important, i el despatx d'alcalde, el despatx d'honor. A Tarragona potser fora més difícil, però sí que és veritat que moltes fotos es fan davant d'aquell típic quadre de Dalí, que és aquell cavall que està més manipulat que res, perquè allò ja no és ni de Dalí, és un desastre. Però crec que sí que ens faltaria aquesta obra d'art que tots haguéssim de reconèixer. L'escultura de Roger de Llúria, que hi ha dalt de tot de la Rambla, es va fer pensant en això. Aquella escultura que és curiós perquè és un mariner que no mira al mar, sinó mira cap a la terra. Però bueno, això és com el cul del Prim. Vosaltres sabeu cap on mira, no, el cul del Prim? El cul del Prim mira cap a Tarragona. Sí, a més al costat. Sí, el tinc aquí al costat i... Mira cap a l'Aleix. Agafeu Google Maps i traceu una línia cap a Tarragona i veureu que el cul del cavall i del Prim miren cap a Tarragona. Que és curiós perquè l'escultura de Barcelona, el general Prim, mira cap a Tarragona, no cap a Reus. Però bueno, això són figues d'altres. Però com
com a l'art també ens crea un missatge polític, no? Jo recordo, abans que treu el referent del Polònia, una vegada que es va fer una nit electoral, no recordo quina, amb la Lídia Heredia, i que la sintonia era la sintonia de Joc de Trons. I aquell debat es feia dins del Parlament. Clar, era totalment èpic. Va deixar de ser èpic quan vam conèixer els candidats, però era molt èpica la fórmula que volia donar TV3. I realment era donar la importància d'un missatge pop amb allò que potser ens costa d'entendre, que de vegades és la política i les eleccions. Damià Amorós, hem après un munt de coses. Com sempre, moltíssimes gràcies. Una abraçada. Gràcies a vosaltres. I si torno a sortir la Sexta, ja avisaré l'Aleix. Així ja envia el missatge, ja em diré. Posa la Sexta. Una abraçada, Damià. Molt bé.